Anem a fer una última pareta informativa per a conèixer com podem reciclar, fer compostatge de les restes de les podes, una activitat que també es posa en marxa a Banyeres de Mariola. Mos ho conta Joan Lluís. Banyeres, Joan Lluís, endavant. Hola, companys. Doncs sí, se n'hem vingut fins a Banyeres de Mariola, concretament a esta entrada al Parc Natural, com veueu, de la Serra de Mariola. Assistem en este panell informatiu i és que des de l'Ajuntament, se n'hem vingut fins ací, perquè des de l'Ajuntament es comunica que ja s'ha posat en marxa el servei de trituració de les restes agrícoles per a propietaris particulars per a este 2021. D'acord amb la Direcció General, perdó, de la Prevenció d'Incendis Forestals de la Conselleria d'Agricultura, doncs enguany este servei estarà format per una brigada de dos operaris amb una biotrituradora que estarà en funcionament des del 15 de febrer fins al 15 de juliol de 2021. Informem que este servei és per a tots aquells propietaris que tenen restes agrícoles dins d'este paratge de la Serra de Mariola. Només és per a aquests propietaris que tenen la seva residència dins de la Serra de Mariola i aleshores tota aquesta resta agrícola s'ofereix aquest servei de trituració. Tant que els que es troben en el Parc Natural de la Serra de Mariola com del Carrascal de la Font Roja. Què ha de fer els propietaris que per a sumar-se a aquest projecte? Doncs les sol·licituds s'han de donar al Parc Natural, al centre del Parc Natural o al mateix ajuntament de cada localitat. Feta aquesta sol·licitud, la brigada es posarà en contacte amb les persones i trituraran aquestes restes agrícoles de la poda agrícola, evidentment, del resultat de la poda agrícola. Només serà aquest servei per a la poda agrícola. S'indicarà el lloc on s'ha de depositar aquestes restes, s'han de posar tots junts, val? I bueno, indicar això, es fa especial menció en recordar que són les restes agrícoles les que es finalment trituraran amb aquest servei. Doncs ja saben, des del 15 de febrer ja poden realitzar totes aquestes sol·licituds per a sumar-se a aquest servei que es dona des de l'Ajuntament de Banyeres en aquest cas. Així que nosaltres, companys, ens quedem ací i tornem la connexió.